En aquest vídeo explicaré molt breument una nova funcionalitat de GitHub que va sortir recentment, que es diu GitHub Codespaces. GitHub Codespaces permet tindre el teu entorn de treball, el teu IDE, que és molt semblant o pràcticament calcat que el Visual Studio Code, al núvol, de manera que tu pots treballar completament des del navegador i tindre una instància de Docker on poder executar la teva aplicació que estàs desenvolupant. GitHub Codespaces ara mateix està en beta privada. Jo en el seu moment em vaig sol·licitar accedir a la beta privada i fa poc m'ha arribat l'enllaç per poder utilitzar-ho. També cal dir que GitHub Codespaces no és gratuït. Ara està en fase de proves, però serà un servei de pagament. En la beta privada només podem crear un màxim de 2 Codespaces. Llavors triarem un repositori, aquest mateix, la branca master, només en tinc una, i el creem. Ara està creant una instància del nostre Codespace per a aquest repositori. L'està inicialitzant. S'hi està connectant. I ja està construint el contenidor. És un contenidor de Docker i ara l'està executant. Aquest contenidor parteix d'una imatge base que conté l'entorn de desenvolupament necessari per poder executar i compilar el nostre projecte. En aquest cas, com que és un projecte desenvolupat principalment en Go, doncs aquesta imatge de Docker conté ja l'entorn de desenvolupament de Go. La interfície és la mateixa que el Visual Studio Code, llavors jo puc navegar i fer el mateix que puc fer amb el Visual Studio Code. Vale, en actualitzacions, puc actualitzar-les, ho fa tot això en remot. Aquesta instància de Docker es manté oberta sempre i quan jo no elimini aquest Codespace. Tots els canvis que vaig fent sobre aquest codi els puc anar comitejant sobre el repositori original. Si jo tinc commits pendents d'aplicar el projecte, el repositori, i elimino la instància, el Codespace, m'avisarà que tinc canvis pendents per comitejar abans de destruir la instància. La interfície és la mateixa que el Visual Studio Code, tenim les mateixes opcions, tenim un terminal, tenim aquí el gestor de Git per poder veure els canvis que hem fet, si ara us comento això, doncs tindrem un canvi. I el puc comitejar. Aquí el que és important són diverses coses. Una és que tenim un contenidor de Docker que conté una imatge base, en aquest cas, de Go, i podem accedir a aquest contenidor, aquesta instància de Docker, des del terminal que tenim online. Si fem un ls, aquí podem navegar pel codi, ho podem modificar directament des d'aquí, podem instal·lar el que vulguem, de manera que el pròxim cop que tornem a entrar al nostre Codespace ens mantindrà els fitxers mentre no es destrueixi el contenidor. Podem veure quins recursos disposem de la nostra instància de Docker, no? Podem fer un df-menjar per veure l'espai que tenim disponible. Tenim bastants gigabytes. Aquí es pot observar com estem fent anar una instància de Docker. Aquí tenim el socket de Docker. Podem veure la memòria que tenim disponible. Tenim 4 GB, que no està gens malament, i podem mirar la CPU que tenim. És un Intel Xeon de 2,7 GHz i disposem només d'un core, que per segons què doncs, potser és insuficient, però tenint en compte que és una CPU bastant decent, doncs no està malament. Aquí tenim els flags disponibles d'aquesta CPU. Per tant, això no és gratuït, té un cost mensual al mateix de 50 euros per instància i amb això podem fer pràcticament de tot. Què més? Podem executar, evidentment, la nostra aplicació. Aquesta aplicació és un editor de text fet amb Go, és un editor que estic desenvolupant i el puc arrencar fent Go Run menys valid. Això ho hem d'arreglar. Ho arreglo en un moment. Go mode, això ho traiem.
veiem, ho guardem i ho tornem a provar. Ara sí. Ara està descarregant les dependències. Què ens diu? Ah, ok. Main. El que deia, vale? Aquest... Això no s'utilitza. Per tant, tornem aquí i ho arrenquem. Vale, és una aplicació molt senzilla. Els events del ratolí funcionen perfectament bé. Podem navegar pel sistema de fitxers. I aquí tenim el nostre CodeSpace. Val, veig que tenim aquí l'NVM. Aquí tenim el repositori i aquí tenim els fitxers, val? Llavors, en principi, això també hauria de funcionar bé. És un entre text normal i corrent. Perfecte. Funciona perfecte. Tanquem. Què més? Una funcionalitat molt interessant, també, és el poder compartir el nostre codi amb diversos usuaris, val? Podem arrencar una sessió de col·laboració. Llavors, el que farem serà crear una sessió. L'està creant. D'acord, aquesta és l'adreça que hem de compartir. I obrirem el Visual Studio Code i farem la prova entre el meu ordinador en local i la versió que tenim al CodeSpaces del navegador. Llavors anem aquí i ens volem apuntar a una sessió ja disponible. Connectem. Està intentant connectar. Aquest és el repositori que estic intentant compartir. I aquí ens avisa que l'Albert Nadal, que sóc jo, ja està connectat. Per tant, si jo vaig aquí al codi, hauríem de poder veure exactament el mateix. Si jo aquí, en local, desconnecto això, doncs aquí es desconnecti. Si jo aquí torno a comentar, es comenta. Val, tenim un entorn col·laboratiu que funciona perfectament bé, tant en desktop com en la versió al navegador. Això ho tanquem. Podem veure aquí els canvis, fins aquí cap problema, val, tot el que hem fet, i ho podem comitejar. I podem sortir, tornem al GitHub, i en realitat el que estem fent és sortir del CodeSpace, el tanquem, però la instància es manté oberta. Val, la instància de Docker es manté oberta, aquell contenidor on tenim el nostre CodeSpace i el nostre codi que podria estar ara mateix en funcionament, podria haver-hi un procés en background executant-se, el podem tornar a obrir. Anem a CodeSpaces, l'arrenquem, es connecta al contenidor i tenim el mateix estat en el qual l'havíem deixat. Els mateixos canvis, mateixes finestres obertes, i tot igual, i el terminal segueix estant en el mateix lloc. No em vull extendre més, ja que el Visual Studio Code no és el meu editor en el qual acostumo a treballar, per tant, no té sentit que expliqui altres funcionalitats de les quals no tinc molta experiència. Ja veieu quina pinta té el GitHub CodeSpaces i crec que és una eina bastant interessant, però cal recordar que de moment està en beta privada i d'aquí a un temps, quan passi a ser pública, serà de pagament. 50 € al mes per instància.